En aquest vídeo parlarem de tots aquells tipus, diguéssim, de llets mal anomenades vegetals que sovint doncs, es poden utilitzar com a substituts dietètics o culinaris a la llet. La llet, sigui de qualsevol animal lleter, de vaca, d'ovella, de cabra, de búfala, de burra, i que bàsicament doncs, es solen doncs, vendre o per modes o perquè hi ha una situació fisiopatològica que realment ho indica. Aquests tipus de llets, que són mal anomenades així a la majoria d'elles, es tracta de liquats vegetals, begudes a base de determinades matèries primeres molt concretes, que són les que normalment es comercialitzen, o bé begudes a base de. I aquí tenim doncs, tot un seguit diguéssim, de ventall com a exemples dels quals avui tractarem. No es poden dir doncs, que són també substituts nutricionals perquè realment el seu contingut a nivell de qualitat nutricional doncs, és molt diferent del que és aquesta secreció mamària dels animals lleters. I per tant, doncs, segons la normativa, no es podria dir d'aquesta manera en excepció de la llet d'ametlla, que si hi ha una reglamentació a nivell europeu i que contempla en el cas d'Espanya, doncs, que sí que es pot anomenar d'aquesta manera i que és de l'any 2010. Tota la resta s'haurien de dir de maneres diferents. A diferència de la llet, que bàsicament és la matèria prima i que simplement és un únic ingredient, que és llet, a menys que se li hagi afegit altres ingredients, com és, per exemple, perquè s'ha enriquit en calci, en omega-3 o en proteïnes, simplement tenim un ingredient. En canvi, com observarem amb els diferents etiquetatges, tenim un llistat d'ingredients per tots aquests liquats vegetals que realment és molt més enllà de la matèria primera que s'ha utilitzat, perquè hi ha un conjunt d'additius alimentaris i components que s'ha afegit amb una funció tecnològica. Quins són els més habituals? Doncs aquells liquats vegetals que provenen de matèries primeres com és, per exemple, les llegums, i normalment s'utilitza la soja. Pot ser també fruits de closca, com és, per exemple, les nous, els anacards, les avellanes. Podrien ser cereals, com és, per exemple, la civada, l'arròs, o bé pseudocereals, com pot ser, per exemple, la quinoa. I també doncs, es pot utilitzar últimament doncs, l'espelta. I també podria ser doncs, que s'utilitzés com a matèria primera la xufa, que és un tubercle, o bé també l'aigua de coco i que sigui també utilitzada com mal anomenada, almenys aquí en Espanya, com a llet de coco. Pel que fa al llistat d'ingredients, doncs observarem que la majoria d'aquests llocats vegetals té com a principal ingredient l'aigua. L'aigua que està present com a ingredient dintre la formulació entre un 80 i inclús un 90%. Llavors ve tota aquesta matèria primera que és utilitzada com a base dels diferents llocats vegetals, que pot ser aquest conjunt de cereals, de pseudocereals, de llegums, de fruits de closca, de tubercle o bé d'una fruita com és el coco. I llavors doncs, la majoria d'elles també tenen una addició de determinats additius alimentaris, com poden ser, per exemple, alguns d'ells olis vegetals. S'ha de tenir en compte que aquests olis vegetals són olis refinats i, per tant, degut a aquest procés previ de refinat, que són característics diguéssim d'aquests olis per poder-los utilitzar com a ingredient, doncs també hi ha la producció de substàncies proinflamatòries i possiblement carcinogèniques. Per tant, aquí s'ha de tenir certa precaució si hi ha un consum habitual d'aquests tipus de liquats vegetals que incorporen aquests olis vegetals com a ingredients. Per altra banda, també se sol utilitzar sal marina en alguns d'ells, ja que aquesta sal marina doncs, és un potenciador del sabor d'aquesta matèria primera i alhora també fa una funció de conservant per allargar la seva vida útil. També es pot afegir, si no és sal marina, altres sals, com és, per exemple, les de calci, normalment carbonatades i fosfatades. I bàsicament tenen una funció d'enriquir el seu contingut en calci per intentar homologar-lo doncs, com si fos el calci propi de la llet, no? I també poden tenir una acció, diguéssim, conservant. Altres tipus d'additius que se solen afegir són els tipus de gomes, com a tipus, diguéssim, de fibres dietètiques, no?, que tenen una funció espessant, emulgent, hi ha unes quantes que són utilitzades en els diferents liquats vegetals, com és, per exemple, la goma xantana, la goma guar, poden ser utilitzada la de garrofí, també, també certes cel·luloses. Llavors, doncs, bàsicament, doncs, són estabilitzants espessants que poden incrementar o disminuir, diguéssim, la textura, tenint en compte doncs, que aquestes matèries primeres tenen la seva pròpia fibra, però que moltes vegades també són filtrats i per tant aquests grumolls de fibra doncs, degut a aquest liquat d'emulsió entre la part de la matèria primera i l'aigua doncs, realment és descartada. Llavors hi ha aquesta addició d'altres fibres.
I llavors, per altra banda, també alguns d'ells tenen una addició de sucres, sigui pròpiament la sucrosa, la sacarosa, és a dir, el sucre de taula, o bé altres tipus, diguéssim, de sucres, com pot ser la fructosa, la maltodextrina, etc, etc. I xarops, també, de diferents plantes, no? Que en el fons són sucres afegits i, per tant, no interessen. I el seu poder o funció tecnològica, bàsicament, seria fer una funció d'edulcorant, de saboritzar, d'amagar altres gustos propis de les matèries primeres utilitzades i, per tant, donar-li un toc dolç en aquest liquat vegetal. Per qui realment són vàlids aquests liquats vegetals? Doncs, bàsicament, a banda de la moda que pot suposar la seva compra i consum, doncs són vàlids per unes certes situacions fisiopatològiques. Bàsicament, per exemple, per persones que pateixen de malalties autoimmunes, haurien d'evitar la llet i els seus derivats, i per tant aquí aquests substituts culinaris i dietètics que comentàvem que eren, doncs aquests liquats vegetals poden ser indicats. Per altra banda, qui tingui com a objecció personal seguir una pauta d'alimentació vegetariana estricta i, per tant, excloure tot aliment d'origen animal, doncs també els poden utilitzar com a substitut de la llet i els seus derivats. També, per altra banda, qui tingui al·lèrgia a les proteïnes de la llet, sigui a la part de les lactobúmines o les caseïnes, doncs també poden utilitzar-ho com un substitut de la llet per fer tant a nivell dietètic de dieta com també qualsevol preparació culinària. I per últim, també seria indicat per qui tingui galactosèmia, perquè el sucre de la llet, la lactosa, és la unió de dos sucres encara més simples, que seria la glucosa i la galactosa. Per tant, davant aquesta alteració de poder metabolitzar la galactosa, doncs serien indicats, per tant. Per qui no seria tan recomanat? Per exemple, doncs, per aquelles persones que tinguin una certa malabsorció a la lactosa. A dia d'avui en el mercat tenim moltes llets i derivats fermentats de la llet que són o bé sense lactosa o bé baixos en lactosa o que tenen simplement traces, no? Estem parlant simplement doncs, que moltes marques tenen l'equivalent a llet sense lactosa i per tant tota aquesta problemàtica digestiva que poden patir-se per malabsorció a la lactosa doncs, ja es fa aquest procés de trencament de la lactosa de la llet a nivell industrial previ en el tractament tèrmic. O bé tenim tot un conjunt de fermentats com és el iogurt, el kèfir, els formatges, amb cert grau de fermentació uns més que els altres, en què els nivells de lactosa són molt més baixos que la llet d'origen utilitzada com a matèria primera i per tant, en principi, en funció de la severitat d'aquesta mala absorció de la lactosa, no seria doncs, una problemàtica el seu consum a substitució de la llet convencional. Si tingués de recomanar quin és el liquat vegetal millor substitut de la llet, doncs podríem dir que és el liquat de soja. Per una banda, perquè la seva qualitat a nivell proteic és molt similar a el que és les proteïnes de la llet, tant en proporció d'aminoàcids com també amb els tipus d'aminoàcids que hi participen i que no hi ha uns aminoàcids essencials deficitaris en les proteïnes de la soja. I per altra banda, sí que el liquat de soja és enriquit amb sals de calci, sobretot aquestes sals de fosfats, doncs la seva biodisponibilitat també de calci és molt més alta que si fos les sals carbonatades. I per tant, al final, tot i que s'enriqueix en calci, també se n'aprofitaria un percentatge més superior, molt equivalent també a el que és el calci procedent de forma natural de la llet. Comencem parlant estrictament de dos dels liquats vegetals que dèiem que serien més tipus preferència a l'hora d'escollir entre tota aquesta varietat que tenim, que serien els liquats de soja. I aquí doncs, he portat dos tipus de productes diferents, de diferents marques. Un que és una marca blanca d'una cadena de distribució, com és Lidl, de la marca Ceba Blanca Milbona, i l'altra seria una primera marca, que és Fries, no? I que està molt destinada a produir derivats de la soja. En els dos doncs, es pot veure realment doncs, que bàsicament els ingredients són aigua i faves de soja. El contingut d'aigua que hi ha és bastant alt, és al voltant del 85%, mentre que l'altre 13-14,5% és bàsicament aquesta llegum, faves de soja, que prèviament doncs, se suposa que han cuit, que han estovat d'aquesta manera a través de la cocció i que llavors doncs, han batut per barrejar-ho amb l'aigua. Mentre que una simplement té aquests dos ingredients i res més,
aigua i la llegum, l'altra afegir també sal. I bàsicament aquesta sal, com he indicat, és un potenciador del sabor d'aquesta matèria primera que s'ha utilitzat per la seva elaboració. Si comparem en el que és el perfil nutricional, observant l'etiqueta dels dos productes, tots dos liquats de soja, què observarem? Doncs que el perfil de greixos, com a grasses totals, bàsicament correspon i és molt similar al de la llet semidescremada, entre un 2 i un 1,7%, que en el cas de la llet semidescremada seria al voltant de 1,5% en greixos totals. Òbviament, la qualitat nutricional a nivell de greixos és una miqueta diferent, perquè mentre que la llet té greixos saturats, bàsicament, en aquest cas doncs, són més insaturats, derivats d'aquesta llegum. Pel que fa al contingut d'hidrats de carboni, en concret de sucres, doncs també el contingut de sucres és diferent, òbviament, de la lactosa i el seu contingut és més baix que el que està present en 100 ml de llet, que podria anar al voltant de 4 a 4,5 grams per cada 100 ml de llet. Òbviament hi ha també un petit contingut de fibra, que bàsicament també han eliminat doncs, després de fer el que és el liquat, i hi ha també un percentatge de sal, sodi, propi, diguéssim, de la llegum. I en proteïnes es podria dir doncs, que més o menys han buscat una homologia amb el que és les proteïnes pròpies de la llet i els percentatges, 3, 3,6, són bastant similars al que té els 100 ml de llet. Anem a parlar ara del liquat de civada. En aquest cas hem agafat d'aquesta marca, Alpro, de Central Lechera Asturiana. Aquest tipus de liquat, després del liquat de soja, doncs sol ser també un dels liquats que sol tenir un percentatge més alt de matèria primera, en aquest cas de civada, i aquesta marca doncs, l'utilitza en un 14%, però igualment el primer ingredient sol ser l'aigua, que és un 86% de tot el que és la formulació i el pes de cada 100 ml que prenem de liquat de civada. Hi ha més ingredients com és, per exemple, aquestes tipus de fibres afegides que tenen aquesta funció que comentava, emulgent, espessant, en aquest cas s'utilitza la goma gelant, i també, en aquest cas, l'han enriquit amb vitamina D i carbonat de calci. Què ens trobem, per una banda? La qualitat proteica. La qualitat proteica de la civada és una mica inferior que la qualitat proteica, diguéssim, de la proteïna de la llet. És deficitària en un aminoàcid essencial, que és la lisina. Però tampoc això és un problema, considerant que al llarg del dia tenim altres fonts proteiques i que, per tant, doncs, aquest aminoàcid essencial que hem d'incorporar a través de la dieta, que és la lisina, doncs, bàsicament serà reincorporat a través d'altres aliments i inclús begudes. No? Llavors, per altra banda, doncs, referent a aquest enriquiment que han fet de vitamina D, tampoc és quelcom necessari com un requeriment dintre aquests liquats vegetals, perquè la gran síntesi de vitamina D la fem nosaltres a través de la pell, de l'exposició solar, uns quants minuts en el dia, no? I que, bàsicament, doncs, ja cobrim aquest requeriment sempre que no estem 24 hores dintre quatre parets, no? Pel que fa al tipus de sal afegida, que és carbonat càlcic, cal indicar doncs, que tot i que intentin equivaldre l'addició com a fortificació o enriquiment en calci i que sigui molt semblant al present de forma natural a la llet, que cada 100 ml pot aportar uns 125 mg de calci i aquí en aquest cas està present en 120 mg per cada 100 ml, és un tipus de sal, la carbonatada, que és de més baixa disponibilitat que no pas les sals fosfatades de calci i per tant doncs, el percentatge aprofitat que passarà a la barrera intestinal també és inferior. Parlem ara de lo que és la llet d'ametlles. Llet d'ametlles, com he dit, la resta s'haurien de dir liquats vegetals en base a la matèria primera que han utilitzat després de l'aigua, però en aquest cas la llet d'ametlles sí que hi ha una reglamentació de l'any 2010 que autoritza que aquest tipus de producte, per la tradició que pot tenir en determinats pobles, regions, sí que se li pot dir llet d'ametlles i per tant és una excepció, no? Però també igualment hem de considerar doncs, que es tracta d'ametlles que s'han aixafat i que s'han barrejat amb aigua. I això ben bé doncs, aquí s'observa quan mirem el llistat d'ingredients i veiem doncs, que el primer ingredient és l'aigua, que s'ha afegit en aquest cas, amb aquesta marca comercial, doncs, sucres
el sucre de taula amb un percentatge doncs, que ho estimaria doncs, bàsicament també aquest contingut de sucres que indica la informació nutricional, un 7,5%. També sabent doncs, que una part és de les pròpies ametlles utilitzades com a matèria primera i l'altra és una addició amb un percentatge que en l'etiquetatge no s'indica. I que sí que s'indica, òbviament, perquè es parla de llet d'ametlles, quin és el percentatge d'ametlles que està dintre la formulació. I en aquest cas seria un 4%. És a dir, 4 grams d'ametlles per cada 100 ml de producte. I altres marques de productes homòlegs doncs que bàsicament tenen un 2% d'ametlles. Això què suposa? Doncs que si cada ametlla pesa entre 1 i 2 grams, cada cot de liquat o de llet d'ametlles aportaria doncs, simplement 2 ametlles i la resta seria aigua, la sucre fregida amb més quantitat que les ametlles perquè està en un ordre d'una posició superior en el llistat i sempre els pesos van en forma decreixent. I llavors, per altra banda, també tenim altres ingredients que són aquells olis vegetals que comentava abans, que tenen una funció també d'emulgent, amb altres també emulgents com és, per exemple, la lecitina de soja i també n'ha afegit sal marina. El que xoca d'aquest envàs és bàsicament dos tipus, diguéssim, de comentaris tipus al·legació nutricional que fan a continuació després de la informació nutricional. Un d'ells és que té un molt baix contingut de sodi i sal. Això realment és cert, però també xoca i sembla una mica incoherent quan la sal, aquí indiquen doncs, com a sal marina, que és un dels ingredients que utilitzen. És cert el que realment diuen, perquè que el que és el percentatge de sal és 0,04 grams i es podria dir que és molt baix contingut amb sal quan realment no supera el 0,1 grams per 100 ml de producte. Per tant, això és veritat, però també xoca una miqueta amb el tipus d'ingredients utilitzats quan la sal està present en un d'ells. El que realment és una al·legació nutricional a dia d'avui falsa en base a l'evidència científica que és sòlida a dia d'avui dels estudis d'aquests últims anys i que contrarien els anteriors, és aquesta al·legació que diu baix contingut de grasses saturades, que té menor contingut de grasses saturades per mantenir els nivells normals de colesterol sanguini. A dia d'avui se sap doncs, que els nivells de sang en greixos que estan circulant no venen bàsicament, diguéssim, d'aquestes grasses que són pròpies de la llet i els seus derivats. Nosaltres podem menjar lactis sencers, és a dir, formatges doncs, de qualsevol tipus, des de formatge fresc a formatge tendre, curat i semicurat, podem prendre kèfirs, iogurts sencers, recuits matons i que tots procedeixin de la llet sencera, que realment aquestes grasses saturades no ens incrementarà el risc de tenir malalties cardiovasculars. I per tant, aquesta al·legació nutricional de dir substitueix aquest tipus de greixos insaturats procedents de les ametlles, perquè així es disminuiràs l'ingesta de greixos saturats, realment doncs, és algo que no estaria permès a nivell de, no tant de reglamentació, sinó des del punt de l'evidència científica. Anem a comparar ara dos tipus de liquats vegetals completament diferents, però que la matèria primera és molt similar. Serien aquests liquats vegetals en base a cereals i pseudocereals. He agafat aquestes dues marques, que una seria la beguda de quinoa amb arròs i l'altra seria beguda a base d'espelta. No? Per tant, doncs, tenim dos tipus de matèries primeres amb un perfil proteic molt diferent de les proteïnes de la llet a nivell de qualitat nutricional, a nivell de distribució per tipus d'aminoàcids, en base a la demanda del nostre cos. No? I perquè els dos cereals, l'arròs i l'espelta, serien deficients d'un aminoàcid essencial, com és també, per exemple, la civada, que seria la lisina. Per contra, la quinoa tindria tots els aminoàcids essencials, com a pseudocereal que és, però també hem de considerar doncs, quin és aquest contingut de proteïnes que contenen aquests dos tipus de liquats vegetals. S'observa doncs, que el contingut de proteïnes és relativament baix. Per cada 100 ml és 0,7 grams o bé, en el seu cas, és 0,9 grams. Per tant, a part de tenir una qualitat nutricional que és molt més deficient que les proteïnes de la llet de vaca, que en percentatge de proteïnes seria al voltant de 3,2, 3,0, 3,1 grams, per cada, sempre parlant de 100 ml, aquí seria molt inferior.
El tipus de greixos, doncs també certament serien més insaturats i no tan saturats com és, per exemple, els presents a la llet de vaca. També el percentatge que contenen de greixos totals seria 0,7-0,8 grams en funció del tipus de producte i seria més equiparable entre les llets descremades a un tipus de llet semidescremada. És un intermig entre un tipus i l'altre per grau de descremat. El contingut de sucres, en aquests dos tipus, no s'afegeixen sucres. Bàsicament, el tipus de sucres és el present amb la matèria primera. Aquests cereals, abans d'haver-los de liquar, doncs, s'han tingut de tractar tèrmicament. I, per tant, amb aquesta cocció, amb aquesta energia calorífica, part del midó doncs, que està present en aquests cereals, s'ha d'alguna manera fraccionat i ha alliberat aquestes glucoses que poden estar lliures. I d'aquí doncs, que el contingut en sucres dintre els hidrats de carboni totals pugui ser doncs, al voltant de 6,5 grams per cada 100 mil·lilitres o 4,9 grams per cada 100 mil·lilitres perquè bàsicament és el procedent d'aquests cereals i degut a aquest tractament tèrmic que s'ha tingut de fer anteriorment a el que és el batut, el liquat per obtenir aquest diguéssim líquid que és lletós, no? Per últim, de tots aquests exemples que he portat de liquats vegetals, parlarem, diguéssim, d'aquesta espècie d'aigua de coco, que aquí s'indica com a llet de coco. Aquí a Espanya, per reglamentació, no es podria dir llet de coco, sí que altres països a nivell de la Unió Europea i de fora d'Europa sí que li indiquen com a tal llet de coco. En aquest cas és un producte d'importació i, per tant, doncs, la legislació és del país d'origen, que en aquest cas seria de la República Dominicana. Llavors, doncs, aquesta aigua de coco conté bàsicament el que és el contingut a dintre aquest tipus, diguéssim, de fruita, que és una fruita bastant greixosa, al igual que l'alvocat. I que el contingut en sucres que pot tenir aquesta aigua de coco és bàsicament el que té les altres fruites, que seria glucosa i fructosa. Aquest és un tipus d'ingredient que es podria utilitzar per preparar plats i donar-los un toc una mica diferent i més gustós. Anem a veure quin és el perfil nutricional d'aquest tipus d'aigua de coco i que bàsicament veurem que si hi ha greixos, són greixos saturats. El percentatge de greixos saturats en comparació amb la llet és molt superior, però també hem de dir que aquests greixos saturats, al igual que els greixos de la llet i els seus derivats, són greixos que no incrementen els nivells de colesterol en sang. Per tant, el seu consum, al igual que el de l'oli o la grassa de coco, no serien problemàtics a nivell d'incrementar el risc de malalties cardiovasculars. El seu contingut, en el cas diguéssim, de sucres, seria un 3,5% de cada 100 mil·lilitres, que està inclús per sota del contingut de lactosa com a sucre de la llet. I per tant, doncs, sí que són sucres diferents perquè la lactosa és una sucre composta, d'alguna manera, i aquí serien les sucres individuals, que seria per una banda la fructosa i la glucosa. I el contingut proteic seria molt semblant a el que és a la llet i per altra banda, doncs, el contingut de sal, que és molt reduït, seria molt més disminuït. Abans hem comentat que aquests liquats vegetals no seria com una recomanació directa per qui tingui una certa mala absorció a la lactosa, sinó que qui tingui una mala absorció amb més o menys grau a la lactosa, possiblement primer hauria de provar productes com és, per exemple, una llet sense lactosa, com pot ser aquest tipus o qualsevol altra marca, primera marca o marca blanca, i provar a veure si també totes aquestes alteracions a nivell fisiològic i dolor i femtes doncs, més líquides doncs, que es pot desprendre de patir d'una mala absorció a la lactosa pugui donar-se. Per una banda, doncs, hem dit que la llet té un perfil proteic que és molt millor en aquestes matèries primeres doncs, que s'utilitzen per fer els liquats vegetals. Per tant, doncs, seria una primera preferència poder mantenir la llet i els seus derivats dintre la dieta en el cas de malabsorció a la lactosa. El pas per obtenir aquestes llets sense lactosa, bàsicament, és fer tot aquest procés digestiu que fem de forma normal i que s'hauria de mantenir, però no tothom el manté al llarg de l'edat, doncs de fraccionar aquesta sucre de la llet, que és la lactosa, amb les seves dues subunitats, que és la glucosa i la galactosa. I aquest pas digestiu, doncs, de divisió, de fragmentació d'aquest sucre, que llavors els sucres individuals passin a la barrera intestinal, doncs no causarien molèsties. Però quan hi ha malabsorció a la lactosa, aquest enzim digestiu que s'encarrega en l'intestí doncs, de fer aquest fraccionament pot ser fabricat en menys quantitat de l'adequada. I llavors part d'aquesta lactosa continua al tub intestinal cap avall i
arriba a l'intestí gruixut, on els bacteris i els llevats ho poden fermentar-ho i generar gasos que són els responsables de la distensió abdominal i de tenir femtes líquides i també excretades, diguéssim, a propulsió, no? Però si observem bàsicament el perfil nutricional d'una llet sense lactosa amb el d'una llet doncs, que sí és la convencional, veuríem doncs, que el seu contingut a nivell de proteïnes és aproximadament el mateix. El seu contingut en sucres és aproximadament el mateix, simplement que la llet sense lactosa té aquest sucre propi de la llet que està dividit en les seves dues fraccions, amb glucosa i galactosa, mentre que l'altre tenim aquest percentatge sencer, diguéssim, de lactosa i que sol anar al voltant d'un 5% per cada 100 mil·lilitres. Pel que fa a la part dels greixos, depèn molt del grau de descremat, o si no hi ha descremat en les llets. En aquest cas, doncs, portem per comparació dos llets semidescremades i per tant sí que s'ha eliminat una part del greix propi de la llet, de manera doncs, que els percentatges se mouen al voltant de 1,5 a 1,6 grams per cada 100 mil·lilitres de llet i que sí que quan hi ha aquesta addició d'aquest enzim a nivell, diguéssim, industrial per fer previ al procés de tèrmic, doncs aquesta esterilització, aquesta pasteurització, aquesta UHP, realment no s'afecta ni el perfil proteic ni el perfil de greixos.